la fàbrica. És a dir, perímetre blau, plaques fotovoltaiques, perímetre vermell, fàbrica. Aquí davant estarà ple de plaques, perquè ens entenem. Extenent-se cap a ponent estarà tot ple de plaques. Aquí darrere estarà tot ple de plaques. I més enllà també. És a dir, tot el bosc aquest que veieu, plaques, plaques i plaques. tot això es talarà. Aquesta fàbrica llançarà fora, després del procés, 6 milions de litres d'aigua. 6 milions de litres d'aigua, que és molt, Aleshores, tota aquesta aigua, després de passar per una estació depuradora, suposadament tindran encara residus i restes de metalls pesats, com coure, com cadmi, com plom i altres. Àcid sulfúric, sulfats, en fi, el pitjor que us podeu imaginar. Doncs bé, tot això anirà a parar inevitablement amb aquest barranc. I d'aquest barranc, 2 quilòmetres més avall, a la platja i al mar. És que és un desastre ecològic, això. És a dir, de cada cop anirem a pluges més reduïdes, pluges més minces. Per tant, agafar una fàbrica que necessitarà diàriament 7 milions i mig de litres d'aigua, és a dir, 7.500 metres cúbics d'aigua, escolta, no pot ser, és que no pot ser. Perquè volen començar amb la primera, però són 3 que aniran un al costat de l'altre amb els terrenys que ara veurem allà. Llavors comencen amb una que serien els 2 milions i mig, però una vegada si això avança i es fa, els 3 són un munt de milions, 7 i mig. De llarg. Ara la nostra economia es basa bàsicament en dos, que és l'agricultura i el turisme. Un turisme familiar que nosaltres pretenem i volem que continuï i es potenciï. De manera que, si bé aquí la LOTE significa un canvi de paradigma total en el que significa l'economia, el creixement econòmic del poble, que passa de ser agrícola i turístic a estar en mans o de la dependència màxima d'una multinacional que seria la fàbrica LOTE. Això nosaltres no volem. No volem perquè ja neguem la major, neguem el model econòmic en el qual, doncs, diguéssim que el futur del poble queda condicionat per aquesta multinacional, per aquesta concentració econòmica i industrial. Bueno, nosaltres no sabíem de què anava això, o sigui, quan van dir posarem una fàbrica, bueno, estupendo, molt bé, ja estava previst això. Aquesta fàbrica serà de components de bateries. Bueno, molt bé, no sabem de què va. Aquesta fàbrica serà coreana. Home, potser ens estimaríem millor que fos d'aquí, però no passa res, aquesta fàbrica... Potser s'haurà de modificar el pla d'ordenació municipal. Home, doncs ens agradaria saber què és això. Resulta ser que ens adonem que això és una fàbrica química, amb tots els perills i les conseqüències que això comporta. Que aquesta fàbrica química consumeix moltíssima aigua en el seu procés de fabricació, moltíssima. N'utilitza 5 milions de litros, dels quals 2 milions i mig de litros els refusa, 2 milions i mig de litros d'aigua, que són molts, diaris, cada dia. Més de la contaminació acústica i paisatgística. En el seu moment es va dir que això aniria acompanyat d'un gran parc fotovoltaic de 96 hectàrees, que ara es veu que no el faran perquè diu que agafaran energia verda de la xarxa, però clar, agafar energia verda de la xarxa vol dir que potser no fan el parc fotovoltaic aquí, que no ho sabem perquè ens van dient avui una cosa i demà una altra, però si no el fan aquí el fan a l'Aragó, el fan a Múrcia, esclar. I els montrogencs d'abusos i de favoritismes n'estem cansats. I els montrogencs som una pedra a la sabateta dels potentats.